La tarragonina Martina Genís ha aconseguit el subcampionat de l'Europeu d'estiu sub-18 de tennis, disputat a França. La tenista del Club Tenis Tarragona va fer equip amb Ruth Roura i Caitlin Quevedo, encarregant-se sobretot dels dobles, la seva especialitat. El conjunt espanyol va caure a la final contra la República Txeca, amb un partit guanyat i dos perduts. En semifinals s'havien desfet per la via ràpida de Romania, guanyant tots tres partits, i als quarts 2-1 contra Suècia.